Betis, rovelló. Mireu que dormir així en una nit com aquesta. Au, espavila't, home, que en cantarem una. Tinc son! Deixa-la estar, Lluquet, no estem per cantúries nosaltres. Ja ho sé, bon amo, però una mica de cant no hi fa pas cap mal. La nit de Nadal és nit d'alegria, pren filosa i fus, dona un tom per vila, tra-la-la-la-la, un tom per la vila, tra-la-la-la-la, que bé que s'hi està. Segons per aquí és nit d'alegria. Ai, Déu meu, per nosaltres és ben trista aquesta nit de Nadal. Vinga, Llúcia, Déu ho ha volgut d'aquesta manera i no es queda més remei que acceptar la seva santa voluntat. En Roc té raó, filla meva. A vegades és per un millor que Nostre Senyor ens envia aquestes penes. Jo ho faig així. L'encomano a Déu i me'n passo les llàgrimes. I qui dia passa, any empeny. Pensar que l'any passat el teníem aquí, entre nosaltres, tan home, tan escaient, el meu fill. Llúcia, no el faràs pas tornar plorant. Ell era d'aquesta manera. Pensava que mar enllà hi trobaria més vida que aquí al tros. Altres en compten coses que ho fa pensar que mar enllà pugui trobar-hi més vida que aquí al sort. Però per què no ens ha escrit? Pensar que va fugir? Ni un mot de lletra, ni una nova d'ell, ni saber si està malalt, potser sigui mort i nosaltres sense saber-ho. Noia, noia, filla meva, has de tenir més enteniment. En Martinet tornarà. No pot ser que no torni. Jo ho penso així. I ja veuràs com pensant-ho així el cor hi troba consol. No te'n recordes que era tan manyac? Doncs jo dic que un noi manyac no pot ser que no ens enyori. No pot ser que no torni. Ja veuràs com no s'hi trobarà bé pel món sense la mare, sense l'àvia. Sí, l'àvia que se l'estimava tant. Veieu com vos també us hi enterniu, mare? Sí, però jo no és perquè em pensi que no torni. En Martinet tornarà, perquè jo cada dia ho demano al bon Jesús. L'àvia té raó. El Martinet tornarà. Si no arriba a ser perquè va tindre que anar a soldat, no es ves mai mogut de casa. El fet d'anar al servei ens el va espatllar. Bé, però que ho sé. Però per què no ens ha escrit ni un cop? Perquè no en sap d'escriure, a poder li fa vergonya demanar-li un altre que li faci la carta. Això deu ser. Va, Llúcia, filla meva, no ploris, que ens entristeixes a tots. Jo no sé si faig bé de dir-ho, però com que demà és Nadal, cada ovella al seu corral. Ai, mare, si Déu us escoltés. No n'hi ha poques històries que acaben d'aquesta manera. Jo, de petita, n'havia sentit contar una que succeïa talment com us ho dic. Veureu que el dia de Nadal, quan ja tots eren dinant, i es creien que el noi era mort, vet aquí que arribava, i no en vulgueu més d'alegria. Conteu-la aquesta, àvia. Oh, aquesta no, perquè sabent com s'acaba, ja no té gràcia. Doncs una altra. Encara falta una hora per la missa del gall. I si no ens conteu res, m'adormiré. Guiteu en rovelló. Ja dorm. Deixa-la estar, Lluquet, que no estem d'humor. Ja prou que me n'adono. L'any passat, hores d'ara, ja havien fet rajar el tió. I havien fet bones cantades davant del pessebre. Enguany, ni pessebre, ni tió, ni res. Ma, encara me'n recordo. No en sortien pas pocs de torrons i de neules de dins del tió. Un altre any hi tornarem, si Déu ho vol. Escolteu, l'amo, i que hi podem anar nosaltres a ballades demà en sortint d'ofici? Demà anireu una estona. Ep tu, toca son. Demà a ballades, diu l'amo. Tinc son! És més dormilega que el guix. On hi viu, home? Deixa'm estar, tinc son! Deixa'm estar, Lluquet, que d'aquí l'hora d'anar a missa encara hi pot fer tota una becaina. Deixa'm estar, Lluquet, que no estem d'humor.
És que volia dir-li que ens divertirem, perquè demà fan ballades a la plaça amb tota la copla. Però que no heu vist com han guardit la plaça? Jo també he ajudat. Qui ha portat el feix de mata més gros he estat jo. Ja en saps de la bartejar, sempre ets el que ho fas millor, tu. Pitjor aquest, que sempre dorm. Tu, toca son, desperta't de seguida, que l'avi ens contarà una rondalla. Encara no t'ho he dit que l'apuntaria. Ho faig per fer-lo desvetllar, com que les rondalles li agraden tant, sobretot si surten coses de menjar. Aquella de la princesa encantada i el bailet orfanet, que entren al castell i troben una taula tota plena de confitures de tota mena i bons talls de vianda. I fan obrir uns ulls que ni el vedell de la taca negra els obre més grossos quan veu la menjadora plena. Va, conteu-los en una. Ells, pobres bailets, no en tenen cap culpa si nosaltres estem tristos. Gràcies, mestressa, però no us penseu que nosaltres no n'estem de tristos. Jo, sabeu, me l'estimava molt en Martinet, tot i que era més gran que jo, però m'agradava molt de sentir les seves històries que ens explicava del cervell i les seves coses que sabia de l'Amèrica. Molt me l'estimava. Ja ho sé, Joquet, ja ho sé. I ja que sou tan bona mestressa, us diré que jo també em penso que tornarà, perquè ell sempre ho deia, que mai que se n'anés lluny d'aquí li doldria, perquè tots ploraríeu i perquè no veuria mai més a la neta. Ja pot anar a tantes Amèriques com vulgui, que no en trobarà cap com ella, que sàpiga portar la caputxa amb tan bon aire i que sàpiga puntejar amb tanta gràcia la sardana. I tot això que dius no el priva pas de marxar, sense dir-nos res. Era la seva idea, dona, i això de no dir-nos res va ser perquè no hagués pas tingut cor de veure'ns plorar i et ho he dit altres cops, dona. Això, jo estic, que quan s'haurà trobat en aquells països tan grans i haurà girat el cap a totes bandes i no haurà vist ni a la mestressa, ni a l'amo, ni a l'àvia, ni a la neta. Ja veureu que dirà: Papa, adeu-siau, americanos, que jo me'n torno cap a la masia, que aquí no hi teniu res que valgui la punta del davantaló de la mossa que tinc allà. I tornarà. Si Déu volgués escoltar-vos. I amb tot això, àvia, que no us conteu res. Home, no voldries pas que parléssim tots dos alhora? És cert, com que m'ha ninat tant de la llengua, va, deixeu-me despertar en Rovelló. Tu, Màrfaga, desperta't de seguida. Tinc son. Que l'àvia ens contarà una rondalla. M'enganya! No, home, no, una d'aquelles de menjar molt. Menjar què? Tinc gana. Vaja, ara tinc gana, sempre ha de gemegar per una cosa o l'altra. On sóc? Quina hora és? Que ja es pot dinar? Aquí, les 11? No. Què vols dir? Oh, com que em fas 3 preguntes de cop, jo et faig 3 respostes de cop. M'has preguntat on ets i et dic aquí. Em preguntes quina hora és i et dic les 11. I em preguntes si es pot dinar i et dic que no. Tinc gana! Ja menjarem al tornar de missa del gall. Que diu que menjarem gai, mon amo? No, diu que tornant de la missa del gall farem ressopó. Que no te'n recordes que avui és la nit de Nadal? Ai, sí, demà en menjarem. No em fa mestressa? Si Déu vol. Au, vine, seu aquí, que l'àvia ens contarà una rondalla. Tinc fred. Aquí a la vora del foc et passarà. Va, àvia. Comenceu. Us contaré la que cal en una nit tan santa com aquesta. Però no serà una rondalla, serà una història. Quina serà, àvia? La dels pastorets o l'adveniment de l'infant Jesús. Ai, sí! No fa qui surt el dimoni? I ben banyut. Ai, tipo! Tipo el dimoni, com que diu que està embanyut. El dimoni, per banyut que sigui, no hi pot fer res amb els nois que són bons minyons. Apa, ja ho sents, I ara que no ho somís. Perquè, sabeu, l'àvia, l'altre dia que ens vau contar aquella del llop? Doncs, noi, va estar tota la nit fent bots per la palla de la pallissa, boi cridant: Ai, que ve el llop! Ai, que ve el llop!
fins que no li vaig donar un pessic a les cames, que no es va estar quiet. Tot ho has d'espiar, tu. Mira, em fas venir quimera amb aquesta filera de gemecs. Va, que començo o no la història? Comenceu, àvia. Doncs, heus aquí, una vegada, quan el món era un desfet de dolenteria i el dimoni l'acampava per les seves, Ai, el dimoni, el dimoni! Tens, ara, per un dimoni tens por? ja t'he dit que el dimoni no hi pot fer res quan s'és bona persona. Doncs, veureu que tothom esperava que vindria el Messies per acabar amb tanta tabola i amb tant de pecat. Qui és el Messies? El Redentor, el que havia de venir a redimir els homes. El fill de Déu, ho entens? Sí, home, no siguis gripau. Vol dir, nostre senyor. Que et penses que no ho entenc? Doncs veureu que ja feia temps que els profetes i sacerdots venien predicant que vindria el Messies, en forma d'home com nosaltres. I entretant, el dimoni què feia? El dimoni no feia més que petar de dents, de tanta quimera que li tenia. Doncs ja veia bé prou que venint el fill de Déu entre els homes li restarien totes les ànimes i ell es quedaria sense. Sense què? Sense ànimes, home. Aleshores esdevingué un sant matrimoni que es deia Joaquim i Anna i que vivien en una santa casa de Natzaret. Tenien una filla més formosa. Què dic jo, formosa? Era, com us ho diré? Era com el sol i com el cel i com si totes les estrelles juntes brillessin a no poder més en el seu rostre. Renoi. I era de tal manera piadosa que no feia més que resar. I tan modesta i senzilla que ella era la que menys es creia que Nostre Senyor l'hagués escollit entre les dones. Quina quimera que li devia tenir el dimoni, no fa? El dimoni, no et diré més, que sempre de nit i de dia estava rondant pel voltant de la seva casa amb una cara d'afamat i unes banyes més llargues. Per un dimoni tens por? Aquí l'espero. Doncs ella no n'hi tenia de por, perquè era bona minyona. I s'esdevingué que es va dir que havia d'escollir espòs i no sabent qui podia ser prou sant i prou bo per emportar-se en cosa tan refina, per obra de miracle, florí la vara del Sant Fuster de Natzaret, que de nom es deia Josep. I això volia dir que ell era l'escollit del cel per ser l'espòs de Maria. I un dia, estant Maria en oració, se li aparegué un àngel i... Què hi ha? Què és? No heu sentit? Què heu sentit, mare? Hauria dit que trucaven. Ai, tinc por! Calla, Balader! Devia ser el vent. Si no em fa de vent. Qui hi ha? Hauria dit... Talment m'ho ha semblat. Qui hi ha? No hi ha ningú. En Martinet vindrà. Mare, Jo no sé com ha estat, però jo ho he sentit que venia. I ja sabeu que jo no sóc dona de xipleses. En Martinet vindrà. ai, tant de bo no us enganyéssiu, mare. Verge Santa al cor, quin batre. Us feu il·lusions i després tindreu més desengany. Ves, perquè ho hauria sentit jo. I llavors què passava, àvia? Us dic que ja ho veureu. On érem? Allí, que estant Maria en oració, se li aparegué l'àngel i... Ah, sí, doncs veureu que estant Maria en oració se li aparegué enmig d'una llum resplendent un àngel formós com un sol vaixell i li va dir: Déu vos salvi, Maria. I tampoc ho heu sentit ara? Qui hi ha? No hi ha ningú.
El cor us enganya, pobra àvia. El cor no m'ha enganyat mai, però no cal parlar-ne. On érem? Ahir que l'Àngel va dir... Doncs veureu que per més que el dimoni feia, tot s'anava succeint tal com el teu pare ho havia disposat i els profetes ho havien predit. I una nit, tal com avui, els pastors de la Judea veieren com el cel, de negre que era, s'anava posant de color blau, fins que aparegué un àngel volant, seguit d'una llum enlluernadora, i parlar així als pastors. I ara tampoc ho heu sentit. Oh, sí? Ara han trucat? Jo també ho he sentit. Oh, sí? Espera't, ja hi aniré jo, vés a saber qui és. Qui hi ha? Perdó, pare. Martinet. Fill meu, sigues vingut a casa del teu pare. Té Llúcia i es veu que no hi ha trobat la seva sort. Martinet, fill meu. Vaja, noia, deixa-me'l un xic per mi, també. Martinet. Àvia. No, que jo no vull plorar, que jo vull riure. Jo ho he adivinat que venia. Alça el cap, home. Quina vergonya. Fill meu. Aquesta sí que és bona. Diu quina vergonya. Com si no ens conegués. Ai, caratxo de Martinet. De què n'has de tenir de vergonya? En tinc perquè encara m'estimeu tant. Jo que tant us he fet plorar, però jo també he sofert. Ho podeu ben creure. També m'he fet molts tips de plorar. I us ho vull dir, pare, mare meva, escolteu. Si en aquesta santa nit de Nadal jo no m'haguera trobat entre tots vosaltres, o bé no m'haguéssiu volgut obrir la porta, jo m'hauria mort de tristesa. Vinga, Martinet, no se'n parli més d'això, que ara ja ets a casa i com si res hagués passat. Ja es veu que tu també has sofert. Vinga, Llúcia, ves que es mudi el gec que encara el deu tindre a la calaixera. Això, més val que se'n vagi a descansar. Deu venir tan fatigat. La campana de l'església. No vull descansar. Deixeu-me anar a missa. Això està bé, Martinet, anem-hi tots, en nom de Déu. Sí, fill teu. Tots donarem gràcies a l'hora, Nostre Senyor. Ho veus, Roc? Com el meu cor no m'enganyava. Déu us ho ha volgut dir abans que nosaltres. Guaita, Roc, els bailets s'han adormit. Apa, bailets, que ja toquen a missa. Fuig d'aquí, dimoni presumit, si no vols que t'arranqui la cua. Què diu aquest xiplet? Somien dimonis. Apa, que es fareu fer tard de missa? Si tens malícia perquè ha nascut l'infant Jesús, et fa repicar. Deixa't de cabòries. I tu, rovelló? Apa, que és tard. Quin son! Deixeu-los estar. Tenen la son tan agafada, 3 dies ja fa 5 hores que dormen. Que dormin tant com vulguin. Ni tan sols hem acabat la història. Prou que l'acabaran ells en somnis. No ho veieu? Fugiu, dimonis, fugiu, que ja som com millor! Tenen el cap ben ple de dimonis. Déu nos en guard. Ja esteu? Vinga, que encara arribarem a la rematada. Ara, de debò, que no em guardeu gens de rancúnia. Com vols que guardi rancúnia amb una nit com aquesta? Avui tot és alegria, tot benedicció. Jesús és entre nosaltres. Pau als homes de bona voluntat. Fugiu, dimonis, fugiu! Si t'acostes, t'arranco la cua.
que tinc. Jo vull tornar a casa. No siguis tan rondinaire, home. Prou que el trobarem al camí, si Déu vol. I quin bosc tan tenebrós. Jo tinc por. Ai, què veig? Ai, el llop, el llop! El llop? Però no veus el llop? Allà, veus allò que es belluga? No veig res que es bellugui. Com no siguis tu que estàs tremolant com una fulla. Vols dir que allò no és un llop? No, home, no. El que més, una sargantana. Sí, pots ben riure. Jo estic que d'aquí no en sortirem. Ni mai que t'hagués cregut que ara estaria a la masia, a la vora del foc. I dormint com una marmota, oi? Més valdria, mentre que ara, per la teva tafoneria, mira com ens hem de veure, aquí, perduts en el bosc, sense saber on anem ni com en sortirem. No siguis gripau, home. Al primer pagès que passi, li demanem el camí i llestos. Sí, pots ben riure. No sents quina ferum de sofre? Mira, això mateix estava pensant. Això em fa mala espina, creu-me, Lluquet, tornem-nos-hi, perquè en temo alguna desgràcia. Oh, ja ho dius tu, en tornem-nos-en. I com el trobo jo, el camí de tornada? Ai, la mare, ara sí que l'hem fet a tots. Tan jove, i haver de morir de gana, o qui sap si menjats per algun llop. No baladregis així, home. Ai, un fantasma! Ai, no! Si és un senyor! Calla, que li demanarem si ens vol guiar. Qui és que s'hi destorba la pau del meu món? Ah, vaja! És l'amo del tros. És aquest que està més esbarat que un gafarró novell. Qui sou? On aneu? Veurà. Respon de pressa! Noi, quin geni, no cal que s'enfadi per tan poca cosa. La ràbia se m'emporta, cuita, respon! Qui sou? Som els bailets del Mas Torrat. I on és això? Miri, no es pot equivocar. Sap a Coll Florit? Doncs vostè, com agafa la pujada, arribarà a dalt i trobarà una roca, és la roca de la Ricaforta. Llavors tiri a la dreta, torni a baixar avall i trobarà un xipreret. No en faci ni cas del xipreret, tothom s'equivoca. Que ets a cargol sense clascar, miserable, que et burles de mi! No el facis enfadar, Lluquet! Burlar-me de vos, jo! Déu me'n guardi! Ah! Guarda't de pronunciar aquest nom amb la presència, si no vols que et faci sentir tot el pes de la meva ràbia. Perquè he dit Déu me'n guard? Oh! Calla! Que més vostè que parli de Déu? Ja n'hi ha prou, digues. On aneu? Anem, més ben dit, anàvem a Natzaret de Judea per veure els pastors i llogar-nos de rabadans. Oh, condemnació! També sabeu això, vosaltres! La nostra dissort. Ja l'has fet enfadar. Segura! No l'entenc, aquest home. Per mi, que ha begut un xic massa. Condemnació. Serà veritat. Serà cert que el cel vol aixafar-nos i avergonyir-nos més encara. I ara què fa? Em sembla que compta les mosques que passen. I en Llucifer encara no ha arribat. O si les noves que ell durà porten la certitud terrible, el cel, la terra i tot lo creat coneixeran el poderós faraó de la meva ira. No sents més ferum de sofre? Deu gastar mistos de 5. Calla! Ja és aquí. Ai, quina por! Què és això? Per la cara, sembla una llagosta. Ai, no, però si és un drac! Ara sé que ja han begut oli, espera, vejam què li diu. Salut, rei de l'infern! No em diguis en compliments, que la paciència se m'acaba. Digues, què hi ha? Què es diu pel món? No sé pas com començar. Encara tot el meu ser tremola i pensar que una sola dona així ens pugui humillar. Més compte. Com pot ser això? Potser encara resta esperança. Totes les promeses fetes pels profetes s'han complert i amb aquesta passarà com les altres. Ja veuràs com el Messies a venir no trigarà. Oh, en aquest instant odiós es congria la meva ràbia. Com es diu ella? Maria, I d'on és? de Natzaret. Trons i llamps, m'exalto en sentir tot això i esclato en còlera. Guerra, mort!
No esperava menys a tu. Doncs tota la terra crida. És qüestió de mort o vida i hem de lluitar més que ningú. Perquè quan neixi l'infant d'aquesta verge triada, si la guerra ja no és guanyada, ja ens poden portar l'encant tots dos, que la gent només farem riure. Calla, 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 que jo vull viure fent-me pas en un món coptell. I vull reinar com he reinat fins ara entre els homes de la terra. Per això encendré l'odi, la destrucció i la malvestat. Ah, com em plau sentir la teva paraula ardent. T'han volgut donar una empenta, però se n'hauran de penedir. Perquè quan els tirans de l'infern rompen la viga, val més que em venguis la botiga per falta de parroquians. Vull guanyar i guanyaré. El cel, mon poder no coneix. M'han volgut aixafar el cap, però jo l'aixecaré més que mai. Molt ben dit! Però què veig? Qui són aquests dos marrecs? Ara sí que hem begut oli. Mira't el que és lleig. Rocs partits, tens raó. Ja me n'havia oblidat. I tot ho hauran escoltat. Ai, Lluquet! Ai, rovelló! Vosaltres, sí. Vosaltres pagareu per tota la ràbia que tinc en el meu cos. Au, tanceu-vos tots dos. No es molestin, poden continuar parlant. Atanseu-vos tot seguit, si no voleu que us aixafi, us rebenti i us esclafi com un mosquet. Jo em moriré de por! Fes com jo, fes-te el valent. Que em crides a mi? Insolent! Com deia? Vostre càstig ha de ser etern. Puig mentre anàvem parlant, vosaltres estàveu escoltant els propòsits de l'infern. Dispensi, això no és pas cert. Com s'entén? És que sóc sord, i esclar, no he sentit res. Així doncs, deixa per ella, qui sofrirà tot el turment serà aquest. No, també és sord. Té un cuc a cada orella. Prou de parlar. Vull dir que... Et dic que callis, desvergonyit! Veu? Tant com crida i no el sento. Sóc jo qui no puc sentir més. Lucifer! Lucifer! Sí, Fes d'omplir d'oli bullent les calderes. ara mateix. Ai, quina fi que ens espera! Fregits com el bacallà. Per fi ha arribat el moment que tant esperava. I si mon poder no falla, tindré el món en un grapat. Que comenci, doncs, la guerra contra el poder etern. Veniu, fúries de l'infern, que s'esberni la terra! Que malament que ho han fet! Se't senten et punxaran! Calla, ja em Molt diu. bé. Molt complagut he escoltat vostra cançó i ja he vist pel vostre to, el vostre geni, fi i astut. Haurem de capgirar corrents les hordes arribades fatals del cel. Així doncs, amb la meva tropa estic segur de guanyar. Puig a la fi, mai ens han pogut empresonar les nostres armes. I guanyarem la batalla. Fins ara ningú ens ha pogut vèncer. Me n'en refio de tots vosaltres. Puig a la fi tots sou iguals, però me n'en refio encara més dels pecats capitals. Així doncs, aneu i feu bona feina. Puig ja sabeu que em convé. I cada ànima que em porteu us farà guanyar un galó.
I vosaltres, fogoners, aquí teniu la vostra ensenya. Com més gros el foc, més llenya. Sigueu treballadors i actius, doncs hem de revifar el foc de les profundes calderes i tenir a punt les talleres per a poder abrasar el món. I sense treva ni repòs ha de ser la nostra guerra per poder avançar en pas poderós. Fills del mal, puig que del mal ens llançaren de la glòria, feu que hi hagi sempre memòria del nostre poder infernal. I com que son anhel és esclafar-nos, els hi declaro la guerra, ara, sempre i cada dia. Ai, jo ja estic mig rostit. I amb l'oli bullent de la caldera? Quina fila que farem! Atureu-vos! Insensats! Coi, quin un de més ben plantat. Oh, vergonya, veure'm confós davant dels meus subordinats. Prou blasfèmies i heretgies, miserable criatura, que amb les teves gosadies tocant ta bava voldries a la donzella més pura. Res podràs, perquè Déu vol que es vagi tensant el dia en què del món per consol vingui a il·luminar el sol que ha de néixer de Maria. Sa fulgència enlluernadora no podràs pas suportar, perquè sempre, en així l'aurora, la nit esfereïdora, a l'abim s'ha d'enfonsar. Torna-te'n, doncs, al pregon de tes cavernes impures, a esbravar el teu afront, que ja el Redemptor ve al món a salvar ses criatures. Ta presència m'aclapara, més quan estiguis lluny d'aquí. T'ho faré pagar car. Tes manyes i arts infernals podràs posar-les en joc, més no arribarà als teus mals, als designis eternals. Tingueu, senyor, compassió. Sí, fills meus, les petjades dels meus peus us duran pel camí bo. Ah, que no sigui res, i si massa us cou, us hi poseu una mica de paper d'estrassa, que diuen que hi va molt bé. Oh, si aguantar aquests mots i ser humillat de sa manera. Ah, i amb l'oli de la caldera hi podeu fregir els pebrots. Ah! Ben viu o mort? Ah, no, ja t'ho diré jo. Ah, vaja, no facis mal. Te n'has sentit? Doncs això vol dir que ets viu. Ja ens ha anat de ben prim, ja. Si ves, pots donar les gràcies a aquell guerrer tan vistós i tan bo. Tota la vida li estaré agraït, perquè si no arriba a ser per ell... Ah, si ves, si no arriba a ser per ell, hores d'ara ja estaríem fent xup-xup a la caldera. Sols de pensar-hi més garrifo. I has vist quina cara que feien tots? I mira si en deien de bestieses. Jo no s'entenia gaire bé, perquè parlaven d'una manera... Era la por, que no t'ho deixava entendre. El que m'ha quedat és una gana... Ai, què veig, Què veus? Ai, encara sí que ho és. Què veus? El llop. El llop, on el veus, el llop? Allà, amb unes orelles que fan basarda. Allò? Sí que sembla una bestiota. Creu-me, Lluquet, marxem abans de sigui massa tard. Espera't, home, que veurem què és. Ai, que se'n tira al damunt. Aquella branca m'ho priva. Oh, però que no ho veus que és un ase? M'ha escapat l'ase. M'acatxo l'asa, quina por que m'ha fet passar. Bosuar? Com ho ha fet anar, això? En què us puc servir? Volíem saber si anem bé per anar a Natzaret. Zaret? Sí? Que poder hi aneu vos? Sí. No. L'has entès bé, tu? Sembla que ha dit sí i no. Sembla una bicicleta. Me explicaré. Oh, això ja ho veurem. I haig d'anar, però haig d'aturar-me a un... Ai, el llop. No, aquí és el senyor. Ah, com que deia... Un hostal! Ah? Home, Poder ens convidarà.
Sí, en Rovelló té raó. Feliç de vos que us podeu aturar en un hostal. Sí, que hi haig d'anar. Però haig de conèixer la promesa. Ah? És una bona mossa. Que no la coneixeu? No. Que viu tan lluny. Vaja, i que siguin l'hora bona. I com us dieu? Jo? Re. Mi, as. Ah? Bé, doncs, que arribeu content a lloc. Bueno, adéu-siau. Me'n vaig a buscar l'ase. Adéu-siau. Carrancit! Feliç serà que vull aconseguir Mercè tan preuada. Diuen que Maria és la doncella més formosa de tota la Galilea. Ja ho crec, i la més santa. Doncs com us deia, tots els barons padrins de la nissaga de David estan cridats al temple pel gran sacerdot. I allí mateix escolliran. Allí mateix? Anem doncs que no fessin tard. I aquest Jeremies, que no ve? Aquests també hi deuen anar. Sí, es veuen ben bé que són forasters. Un d'aquests deu ser en Jeremies. De segur que és aquell tan escaient. Oh, sí. No en tinc pas cap dubte. Com t'has fet esperar, dolent. Què diu aquesta dona? No t'escaparàs, no. M'has fet esperar massa i ara te'n volies anar al temple a veure si eres tu l'escollit, eh? Deixeu-me anar, que jo no us conec de res. No em coneixes, ja ho sabia. Però allò pactat és pactat. En Japó em va dir que t'havia parlat de mi, que estaves conforme amb tot i que vindries per casar-te. Aquesta dona desvarieja, deixeu-me anar, jo no us conec de res. Rovelló. Ja t'ho tornaré a dir. Jo tinc 10 caps de bestiar gros, una casa i 2 vinyes. Això no et tempta? Amb aquesta cara de tomàquets i pebrots? I per tot l'or del món? Ai, que falsos que són els homes. I això que m'havien dit que com tu, Jeremies, no n'hi havia. Ara comprenc. Jeremies? Heu dit Jeremies? Mireu, bona dona, jo no sóc en Jeremies. Casualment l'hem trobat per aquí, però s'ha deturat en un hostal, oi, Rovelló? Sí, és un que no convida i fa embuts. Sí, l'heu vist? I com és? És més gros que jo, que no pas jo. Anava dalt d'un ase i és tortamut. L'ase? No, dona, en Jeremies. Ai, tortamut i tot. Noi, quina fam de casori que hi ha per aquí. Essent així, ja us en podeu anar al temple, ja. El temple? A què fer el temple? Com? No sabeu la nova? Avui s'ha de casar la filla de Joaquim i d'Anna. És la més bella del món. I per a donar-li marit com cal a la seva santedat, el sacerdot reuneix tots els fadrins de la comarca per veure quin serà l'escollit de Déu. Anem-hi, Rovelló? Anem-hi, Lluquet. Que ens hi voleu? Veniu, si us plau, però només a veure-ho, ja que sols els del llinatge de David hi són convidats. Adéu-siau. Us vagi bé, Jeremies. Pobre tortamut, ja el planyo. Oh, ràbia! Tots se n'hi van. Més m'astúcia és molt més forta. I abans de que arribin a la porta del temple, cauran a les meves mans. Detura't! Humana al cel! No intentis res, que és en va. Primer, l'infern es fondrà, ens n'abastis ton anel. Ja que de Déu és voler,
que aquesta donzella pia, mare del Redemptor sia. Res contra ella has de poder. Jo vull lluitar fins la fi. Serà vana tota empresa, ja que de cada escomesa m'hi trobaràs sempre a mi. Sento que el meu cor s'arbolen flames de sant amor i el meu rostre s'acolora de benaurança i temor. Com quan primavera vella s'atansa i ocells i flors, els uns amb sa cantarella, els altres amb ses olors, anuncien que ve ella per alegrar tots els cors. Així vos, casta donzella, santa arca dels sants tresors, amb vostra ànima novella s'anuncia amb grans clarors. L'hora santa dels amors. La teva ànima confiada a vos, Senyor, se l'entorna. Ell, Maria, us ha triada i vol que sigueu coronada amb la nupcial corona. Retirar-vos per orar mentre que aquí s'acompleix el qui tot ho regeix li plagui ben disposat. Els qui del real llinatge de David aquí us trobeu, en aquest temple entreu, que de Déu és gran i satge. Vos ja podeu avançar. Sou provinent de Judà? Soc estudiant de Nazaret. Soc inici de Sant Marial. Soc comuna de la formació. No crec que pugui jo escaure al canal. La revelació no dic que tan sols els potentats hagin de ser els cridats, sinó els de sang de David. Atanseu-vos i flectant els genolls, a Déu alceu vostres cors i demaneu que us inspiri en aquest instant. La meravella s'ha complert. Donem les gràcies al Senyor. Vos, el fuster de Nazaret, sou el triat per tal tresor. Ja s'ha complert la meravella, o Sant Déu Totpoderós. Ja la castíssima donzella té destinat son cas espòs.
virtut Déu premia. Voleu acollir a Maria? I vos, Maria, voleu en Josep per vostre espòs? Sí, me n'esperem con morts, estretes davant de Déu. Pels designis més alts, Déu ha volgut vostra unió i els segles daran la raó d'aquests moments solemnials. Visca els novells esposos! Visca! Visca! Visca Josep i Maria! Visca! Moltes gràcies, bons amics meus! Déu vos guardi a tots! De tot cor us donem l'enhorabona i que Déu us concedeixi tota la felicitat que us mereixeu. Que la vostra casa sigui niu d'eterna benaurança i la veieu sempre, com ara, plena de claredat. Que en la vostra taula no manqui mai el manar del cel. I tu, que no els hi dius res, o què? Calla, els hi diré aquella oració que ens fa resar l'àvia. Ai, sí, ja veuràs com els hi agradarà. Bon Josep, dolça Maria, jo us dono el cor i l'ànima mia, i si més tenia, més us donaria. Gentil és aquest oferiment, ara que tots els vostres desitjos siguin acomplerts amb la vostra major benaurança. Que el cel siga amb vosaltres benigne i no us manqui en la terra la llum de la gràcia de Déu. Visca els nuvis! Visca! Visca! Visca els novells esposos! Visca! Visca Josep i Maria! Visca! Tots n'hem d'estar ben joiosos i contents. Virtut com la de Maria no podia trobar virtut més santa que la de Josep. Ha estat tot una festa. Tothom hi era. Tothom hi era? Tothom menys aquest malaurat de mi. Pobre Josep, quina llàstima em fa. Guaita Rovelló, guaita quina nena més rebonica. Tinc gana! Però si això és una confitura. Encara no et trobes millor, Josep? El meu mal no té millora. Fins l'hora de la mort la meva vida serà una angoixa i un sofriment. Alegra't, home, com nosaltres, que les penes s'han d'espantar perquè fugis. L'alegria no és feta per mi. Pare meu, no parleu així, que el cor se'n trenca. Mal sentit, Rovelló. Si això és més que música, això és una cantoria d'ocells, violins i d'àngels, tot d'un plegat. Tot s'ha acabat per mi. Més anem, filla meva, que no els vull entristir amb els meus planys. Al contrari, home. Escolta, Josep, explica'ns el que et passa, obre'ns el teu cor, perquè si saben els teus mals t'hi puguem portar consol. Esclar, home, digue'ns el que et passa. Si us ho expliqués, fugiríeu de mi com d'un empastat, perquè heu de saber que el meu pecat és horrible i el dia s'atansa en que el càstig caurà damunt meu. Deuen ser manies que la malaltia et dona. A vegades un home es fa cabòries. Ni manies ni cabòries. Oh, si ho sabéssiu. Doncs, per què no ho contes? Va, veniu, escolteu. Us en recordeu l'any passat, a les primeres nevades?
quan va aparèixer el llop a les nostres contrades? Massa que me'n recordo. Doncs jo no sé què havia fet, quin pecat havia comès, però des del primer dia, al anar a tancar les ovelles a la cleda, sempre en trobava a mancar una. I això avui, demà passat, que jo ja em veia arruïnat, sense ramat, empobrit, anant a captar. No sé què em va passar pel cap, però un dia al matí, al veure que el llop havia fet la seva feina de cada dia, ficant un cop de peu a terra vaig exclamar: l'ànima donaria per aquesta pell de lladre de llop. De cop i volta es va fer un terratrèmol al terra i com si de les entranyes algú les empenyés, va sortir un home en forma humana i em digué: aquí la tens, la pell de lladre de llop, la teva ànima és meva. Em vaig posar a tremolar, no sé què em passava, fins que l'ombra tornà i digué: d'aquí un any, a aquest lloc i a aquesta mateixa hora et vindré a cercar. Pobre Getzè. Des d'aleshores no sé el que és ni l'alegria ni el repòs. A tota hora, de nit i de dia, sento botzinar les orelles aquelles paraules terribles i pensar que haig de deixar en el món aquesta pobra filleta meva. Trista sort la meva. I no has parlat amb el gran sacerdot, potser ell? Vaig intentar-ho, però al posar el peu al primer graó del temple, no sé si és que el dimoni em va aturar o Déu no vol endemoniats a casa seva. El cert és que més que ho intentava no podia avançar i vaig tindre que fugir d'allà com si algú m'empenyés d'aquell lloc sagrat. No us trenqueu el cap buscant remei, perquè l'hora s'atansa i res ho podrà destorbar. Pobre pare meu, desgraciada de mi, em fan una llàstima. Escolteu, Getzè, quin dia acaba el terme? No t'emboliquis, que està endimoniat. El 20 en desembre, i en desembre serà el 24, arran de migdia. I vos, Getzè, n'esteu ben penedit d'haver donat l'ànima al diable? I avergonyit que no goso mirar la llum del dia. Pot tenir esperança? Mireu si pot tenir esperança, que jo ho salvaré. Vaja, no pot ser que sent en el fons un bon home i tenint una filla tan rebonica, tingueu que deixar-la aquí plorant per sempre per anar-vos en allà on fregeixen persones. Ho dius per animar-me. Amb en Lluquet hi pots ben creure, Getzè. Jo l'he llogat per l'Abadà en veure'l tan eixerit. Fareu enrogir, mon amo. El que sí és cert, que si és veritat el que deia l'àvia, que Déu s'estima més a un penedit que un indiferent, jo us dic que us salvaré. I de pas ens divertirem, perquè el que es vol prendre l'ànima, el dimoni que us vol prendre l'ànima és el mateix que em penso. Tinc ganes de fer-li passar la por que ens va fer passar amb aquest i a mi un dia que ens vam perdre en el bosc. Ens volia fregir de viu en viu. Ja us ho agraeixo, Rabadà. Més tot serà inútil. Qui sap, pare? Tingueu esperança. Potser Déu parla per boca d'aquest gentil minyó. Marro, allò has vist? M'ha dit gentil minyó. Mira, si no fos per la pena del seu pare, li diria xerricó de mel ensucrada. Deixeu-me'l per mi, aquest banyut. Ja us estimo la bona voluntat. Més no hi ha res a fer. Oh, salva el meu pare, salva'l! Marro, allò que has vist com camina. Si sembla que no toqui de peus a terra. Mal viatge al dimoni que me la fa plorar. Salut, pastors! Qui és aquest foraster? Mai no he vist un pastor semblant. Vaig perdut per aquestes muntanyes, cercant una casa que ha de caure per aquí. Quina casa busqueu? La casa d'un anomenat Josep, que s'ha casat ara fa poc. No li digueu, mon amo.
No sé com m'aguanto. No crec que hi hagi cap mal en demanar les senyes d'una casa. És que l'amo no sap on viu en Josep. I tu, que ho saps? Jo sí. Doncs digue'm. No em dóna la gana. Joquet, tu vols prendre mal? No n'heu de fer res de la casa on viu en Josep, que poder li volíeu comprar l'ànima. Mireu, company, que per aquí sota la caputxa us surt no sé què és. No és res. Si no és res, ben poca cosa deu ser. No heu vist vosaltres? Jo no sé si la vista m'ha enganyat, però per la forma sembla una banya. Acabem ja. Vols dir-me on és la casa d'en Josep? Un altre dia us haureu de vestir millor. Per què? Per aquí al darrere us surt la veta dels calçotets! Acabaràs de mofar-te de mi! Jo tinc por, Joquet, no li encenguis més la sang. Doncs per què ve dient que és pastor? Sí que ho sóc. Doncs, noi, deveu estudiar per sargantana o llargandaix, perquè jo, fins ara, de pastors amb cua, no n'havia vist mai! Oh! Llamp de l'infern! M'he torrat al cap dels dits. Digueu-me, l'un o l'altre, on s'han amagat aquells que anaven amb vosaltres al sortir del temple? Qui voleu dir? Els nuvis? Són de viatge. Sembla que la sort empari, però mon poder és prou gran per a confondre-us a tots alhora i deixar-vos aixafats. Demanava l'adreça per a provar-vos, però no en cal. Doncs amb la meva profunda mirada puc conèixer el mateix cor de la terra. Té molta terra, l'Havana. Joquet, tu vols prendre mal? Deixaré sa casa en runes i en el seu lloc tan sols hi restarà un munt de cendra. No comprenc la teva ràbia. És que t'ha fet algun mal la bona gent que per aquí habita? Més mal no me'n poden fer pas. Potser es confons. Doncs jo dubto que et puguin causar cap mal. En tota la Galilea no hi ha ningú més honrat. Ni ningú que els avantatgi en virtut. Però si són dos sants. Poseu a prendre sa defensa. Tots la prendrem, xics i grans. No temeu la meva ira. Ja li surt fum pels queixals. Però qui ets tu que tant el parles? No heu endevinar. Jo, per la fragància, ja t'he conegut, Bergan. No entenc res del que passa ni qui ve tant de cridar. Tu, que ets tan gros i bon mosso, digues-li que està destorbant, que se'n vagi a un altre poble, que aquí tots són gent de pau. Voleu veure com es clava una castanya? Miserable, no te'l moris, que amb bon peu t'haig d'esclavar. Aparteu les criatures. Baixa, ja n'hi ha prou, s'ha acabat. Però voldríeu explicar-me tot això que treu nas? Veniu aquí en so de guerra quan ningú us ha molestat i sense que ningú us conegui us voleu fer respectar, com si fóssiu algun príncep o algun prefecte romà. No m'heu conegut encara, eh? No. No m'heu conegut encara, eh? No. Voleu mon nom? Sí. Soc Satanàs! No pas a tots. Ara veuràs, desvergonyit, el que pot el meu furor. Sortiu de les vostres cavernes, fúries infernals! Vengeu les vostres ofrendes, sembreu de destrucció i malvestat tota la terra. Però abans, cremeu. Cremeu i destruïu aquesta casa. I quan estigui ben encesa, llanceu aquests dos com si fossin dos tions. Enrere! Com t'atreveixes a aquest portal a arribar? El poderiu i la força has cregut ser Satanàs. I aquí, als peus d'una donzella, has de veure't humiliat. Trenca aquestes cadenes que em tenen fermat. No són cadenes el que et lliguen, sinó el pes dels teus pecats. Esclau de Maria has de ser, que ella, amb sa gran protestat, sols el pes de sa petjada, el teu cap esclafarà. Oh, vergonya!
Oh, confusió! Ara ens ho farà pagar! Que si està més cruixit d'ossos que si portés un refredat. Tanta humiliació i baixesa, juro que me l'han de pagar. Ara prou cara la pago, amb la meva rebel·lió, però encara em queden un glaç per esgarrapar! Ai, quina som més pesada. M'he fet un tit de somiar. Mireu que n'he somiat de coses. Tu, Lluquet, a que no endevines que he somiat? Encara dorm. Quina gana que tinc. Si almenys hagués estat cert tot el que he somiat. Se m'ha presentat una taula plena de llagostes i de viandes que el cor se m'anava. Ves perquè no podien ser de debò. El cert és que tinc una gana. Calla! De qui diu és aquest sarró? Oh! Si és ple! I quina olor de pa i de pernil que fa! Si sapigués de qui és... Ves, qui fa aquest pernil en vaga? Quan jo tinc una gana que m'aixeca. Vejam, si en tragués una miqueta, jo que no s'hi conegués... Ai, que és bo! És que és tendre, És un pa més ben torrat. Vejam, una mica més tampoc no s'ho notarà. En Lluquet em veia... em m'escandalitzaria. No cal tu, desperta. Rovelló! Rovelló! On ets? He somiat més coses. Fins he somiat la filla d'en Getzela, Isabeló. Era més bonica que mai. I somreia d'una manera que n'hi havia per perdre el cap. I tu, Rovelló, que també has somiat. Coi, quina boca més plena. Que no pots parlar. Que tens mal de queixal. Sí que sembla que tinguis la galta una mica inflada. Ara, esmorzar. Què tens, Rovelló? Que no el coneixes? És en Jeremies. M'han robat l'esmorzar. Nosaltres no, que dormíem. No, El vi també s'han robat? No, ningú. Nosaltres no, jo no. I tu? Caram! Quina boca més plena que tens. Té mal de queixal. Mal de queixal? Tens mal de queixal? I t'ha agafat tot de cop? I no pots obrir la boca? Que tens por que caigui a terra el queixal? O tens por que clavi una clatellada? Per què li ha de caure una clatellada, Jeremies? Que té la boca és el meu esmorzar. Jo no he fet res, mira. Ja t'ha passat el mal de queixal, Rovelló? Sí, era aquest d'aquí baix que el tinc corcat, saps? Vaja, gràcies per l'interès, Espera't, que tenim de sa comptes.
Comptes? No t'hi cap fiquis, ja ho trobarem. No ho trobarem pas, perquè tu t'has menjat el meu esmorzar. I per un esmorzat, poses així? Tu que ets tan ric i que tens tantes terres i que t'has casat amb una dona que és tan vella. Sí, això sí que ho és de vella la Marta. Ja ho crec, sembla una tomaquera. Com dius? Vull dir que amb aquests colors que té la cara tan escaients sembla una magnífica tomaquera, entens? Magnífica. Magnífica, això, magnífica. Però tu t'has menjat el meu esmorzar. És que em pensava que era meu, com que el meu també era de pa i pernil com el teu. Ja, és casual. Doncs dona'm el teu i em paus. El meu què? El teu esmorzar. No dius que era com el meu i el teu era com el meu i el meu era com el teu? Doncs dona'm el teu i serà el meu. Però parlava d'un esmorzar d'un dia quan jo era petit, que la meva mare em va ficar pa i pernil com a tu. Doncs me les pagaràs. Mira aquí. Jeremies, deixa-la estar amb Rovelló. Deixa-la estar, home. És un bon xicot. Si no fos que és una mica golafre, però a ell no hi tornarà més. Oi que no hi tornaràs més? No, jo no volia fer. El que passa és que quan he vist el Sarró ha sigut igual que si m'empenyessin. Bé, m'haig de dir a la dona que me'n faci una altra. I en paus. No hi tornis més. Adéu-siau. No tinguis por. Llàstima que l'he hagut de llançar mig mastegar. Rovelló, no et sembla la filla d'en Jetzer? Ai, sí que ho és. Vols que la cridi? No, que l'esveraries. Potser busca bolets. Si de cas li fa falta un bon rovelló, aquí en té mi. Poques bromes d'aquestes, que la Isabeló m'agrada a mi. Ho deia de broma. Déu te guard, Lluquet. Déu te guard, cullerada de rob. Què hi busques per aquí? Cerco herbes de remei per al meu pare, que pateix molt, pobret. Quin mal té? Allò del dimoni. Però que no li vaig dir que no cal que s'encaparri. Sí, però ell no creu que pugui salvar-se'n d'aquesta. Doncs ho pot ben creure. Ara ja li tinc rumiada la que li faré al dimoni. Digues-m'ho, que li diré, i així sabent-ho potser tindrà més confiança. És que és un secret que no es pot dir. Ni a mi. Ai, no et posis tan pensida, gafarronet meu. Mira, ja se li escapa el riure per sota el nas. Bé voldria poder riure. Ara no puc dir res, perquè les parets poden tenir orelles i sempre hi pot haver algun banyeta que estigui escoltant. Per mi no cal, Lluquet, perquè jo ja et crec. Escolta, Isabeló, si vols, jo te les aniré a buscar jo aquestes herbetes, perquè almenys frego millor que estar aquí contemplant-vos. Deixa-la estar, és un tocason. Tu el que has de fer és no destorbar. Ho deia de broma. Me n'haig d'anar, Lluquet. El pare em deu estar esperant. Vés, Isabeló, i digue-li al teu pare que ho deixi tot per mi, que no s'hi amoïni més. Isabeló, i si no has demanar massa, ja podries pensar algun cop amb aquest rabadà. Em faràs enrojolar, Lluquet. No hi ha pas cap mal amb això que et demano. Com que això que em demanes ja ho faig. Ja hi penses de tant en tant amb mi? Que si penso, d'ençà d'aquell dia que era el de la boda de Josep i Maria, que no faig més que pensar-hi en tu. I com hi penses, Isabeló? I penso com si jo hagués estat una nit trista i tormentosa, que semblava que no havia d'acabar-se mai, i com si de sobte hagués aparegut la llum del dia, el sol i l'alegria, i com si el dia, el sol i l'alegria fossis tu. Quin goig que em fa sentir-ho, Isabeló. No et fa res, oi, que vagi a fer aquestes herbetes per al pare? Vés, Isabeló, i digue-li al teu pare que ho deixi tot per mi. És un moixonet d'allò més fi, no fa rovelló. Sí, però ho podríeu fer una mica més dissimulat, no? Sempre seràs un gripau,
No se't pot parlar de res amb tu. Vaja, no t'enfadis, que ho deia de broma. Senyor, què és això que en mi passa? Que mon cor salta joiós i el meu esperit confós en un nou amor s'abraça. Serà il·lusió o és certesa? Més, tinc l'ànima sorpresa en un dolç encantament i un sant amor em corprèn pensant en tanta grandesa. Quan més l'amor m'ha rendida, ve com una nova vida que en ma vida ressorgís i em sent fort i desfallida, com en un místic encís. Més, Senyor, perdoneu-me, i d'aquests pensars lliureu-me, que per món ple no ha estat. Pietat, Senyor, retornem-me a ma dolça humilitat. Salve, Verge Immaculada, del Senyor en sou escollida, i entre totes beneïda, i entre totes elevada. Estrella de llum serena, dolça i casta criatura, tota blanca, tota pura, de divina gràcia plena. En vostre cor, reina pia, com poncella en eclosió, qui germina la llavor, que florirà en son dia. Per mare, n'heu estat triada, és en casta sense igual, i en vostre sí virginal, el fill de Déu hi té estada. Vostra esclava qui veieu, qui s'enjoia en obeir. Facis, Senyor, en mi, tal com disposat haveu. Arca de gran tresor, sento en mi la santedat, que mon ànima ha portat del sant esperit l'amor. Si en mon cel verb és vingut, ja no és un estatge humil, sinó recinte gentil, ennoblit per sa virtut. Sembla que algú arriba. Amaguem-nos. Quina càrrega tan pesada per a mi, que sóc tan vellet. Qui ronda per aquí? Qui sou vos? Sóc un pobre vellet que vaig pel món captant. No són vells els que jo ara busco. Són dos ramalís pastors ben cadells encara. No us hauria vist pas tot pujant cap aquí. No m'havies conegut, eh? Renoi, no, ho confesso. Doncs si tu que ets tan maliciós i astut no m'has reconegut, aquest cop sí que podrem fer caure en el parany aquests dos maleïts bailets. No et sembla, Llucifer? No et ves conegut ni poc ni molt. Però pel que veig, no han vingut encara. No, però no poden trigar. Sé que aquest matí hem de vindre a fer llenya en aquest mateix bosc. Aquest matí? En aquest mateix bosc? N'estàs segur? Sí, ben segur. És que avui no puc entretenir-me massa perquè tinc un venciment. Un venciment? Contra qui? Ja no te'n recordaves. És el venciment d'en Getzè, aquell vell pastor que a canvi de la pell del llop es va veure obligat a donar-me la seva ànima en el termini d'un any. I el termini acaba? Avui, a les 12 del migdia. I cal ésser puntual. Doncs un minut que passés només ja caducaria el nostre dret i no podríem portar-me la seva ànima. Lluquet! On ets? Són els bailets, corrent, amaguem-nos! Res d'amagar-nos! Tu i jo figurarem que som dos pastors avars que acabem d'amagar un tresor allà dalt aquell turó. I ja veuràs com els farem caure amb el parany de l'ambició. Lluquet!
Però on dimoni s'ha ficat aquest redimoni de xicot? Ja ens ha anomenat 2 vegades. Calla, aquests m'ho diran. Però què hi deuen fer aquí jupits aquests 2 serenos? Veus, fill meu, aquí estaran ben enterrades les 5.000 unces d'or, però que no les toquis fins que arribi la meva mort. Carat, 5.000 unces d'or, diu. Neu ni duret una propina així. Que mai se t'escapi de dir-ho a ningú que tenim tant d'or enterrat. No patiu, ningú ho sabrà. Remenoi, 5.000 unces deu ser tota una fortuna. Em sembla que picarà l'am. Anem, anem, fill meu, que jo que sóc tan vellet, em costa molt de caminar. Menoi, quina ocasió. Res no em costaria ser ric. Res més que jupir-me. Però no juguem. Això seria robar-los. És a dir, robar-los, de moment només seria que desenterrar-los. Diferent que fessin morts? 5.000? Quin munt que deuen de fer 5.000? I quin munt d'unces de pernil que em podria comprar amb 5.000 unces d'or? Oh? Si estic sol? Si ningú no em veu? Si sembla fet expressament? Vejam, em sembla que han dit aquí que eren enterrades. A la 1, a les 2 i a les 3! Clavada et quedi! Noi, que forta l'he clavada! Qui s'ho creuria? Vejam si no el podré arrencar. I quina escalfor que sento la planta dels peus. Ai, la mare! Ai, que la terra es mou! Ai, que la terra tremola! Socors, auxili, ajudeu-me! Rovelló! Rovelló, què fas? Socors, auxili! A l'infern! Rovelló! Rovelló! On vas? Què fas? Però si t'estàs enfonsant! Assistència! Rovelló! Però què és això? Si tots són flames en el fons! Tots són flames, Rovelló! Tots són flames! Què fas aquí baix? Oh, Rovelló! Rovelló! Ara, a l'infern tu també! Que em pensava que era obra vostra, això! Ara ho veuràs, desvergonyit! Vinga, a l'infern! Ara ja els tenim tots 2. La partida és nostra! No vull encara aquest oli remaleït? Aviat estarà. Ja ho tens ben entès. Tan bon punt bulli, a la caldera tot seguit. Però que no els sents, Lluquet! Sí que els sento, Rovelló, però no els anirà tan bé com es pensen. Estàs dient desvergonyit? Per què ho dius que no ens anirà tan bé? Perquè tot arreu, abans de tirar-los al foc, els enfarinen i veig que vosaltres us oblideu. Quan ens hi fas pensar és que et deu convindre tu. Però aquest cop no t'escaparàs. Apa, doneu pressa al foc, que tinc ganes d'ensenyar-li si surt bé o no. Si no és més que per fer-nos veure que sortirà bé, no cal que sí que fiqui fer-nos tirar la caldera, que jo prou com ho penso que els hi sortirà bé. Home, com vol que no sigui així, tenint aquest joc d'olles tan ben instal·lades? Això no són olles! Ah no? Doncs què són? Són les calderes d'en Pere Botero! Què diu ara? Les calderes d'en Pere Botero? Tanta por que només el seu nom em feia quan era petit. I pensar que m'hi faran prendre un bany! I serà d'impressió, Però tu t'ho has buscat per la teva ambició de diner. Han sigut ells que m'han enganyat pel procediment de l'enterrament. Però tu en salvaràs, oi, Lluquet? Aquest cop em sembla que sí que ho tenim ben mal parat. Em començo a creure que tot això va de debò. A l'oli ja bull. Molt bé, vejam, que tot estigui a punt. Tremoleu, mesquins.
el moment més terrible us espera per a tota l'eternitat. I no ens ho podria fer una mica més baratet? Ara ho veuràs. Vosaltres, agafeu-me aquell, que jo agafaré l'altre, que és el més perillós. No els tireu, que m'arrugueu la roba! Vinga, cap a la caldera! A la una! Espera! Us oblideu d'una cosa! Que no se'n recordeu que jo sóc en Roelló! Encara te'n mofes? Enforquilleu-lo! Vinga, i cap l'oli bullent! Vine, Picó, que sento a la una! El nas! A les dues! Jesús! Maleït! I ara profarà el foc de l'infern amb aquest nom avorrit. I ara que els hi agafa? Ah, ja ho entenc. És el nom de Jesús el que els espanta. No, home, no. El que em constipa és aquest fum que se'm fica al nas. Ho veus? Jesús! Oh! Si pronuncia aquest nom per tercera vegada, estem perduts. Però abans de que pugui pronunciar-lo, el meu poder ha de triomfar per la malèfica potestat que m'ha estat donada. Que rebenti la caldera i caigui l'oli bullent sobre aquests dos maleïts bailets. Ai, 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 que me'n ve un altre! Poders infernals, ajudeu-me! Que rebenti la caldera en 120 bocins! A la una! Jesús! Altre cop el cel triomfa, Satanàs, del teu engany, i fins entre les tenebres has de veure't humiliat, proclamant amb ta derrota que cap poder pot lluitar contra la força invencible del poder celestial. Pare, Déu és misericordiós i en veure el vostre penediment i la nostra angoixa tindrà compassió de nosaltres. El meu pecat és massa gros, filleta meva. Més gran és la seva misericòrdia. A més, en Lluquet no tardarà a arribar i ell assegura que no heu de témer res. El Lluquet és molt jove, tot ho veu de bon color, però el poder del dimoni és molt gran. Sí, però ja vau sentir el que en Japó deia del seu rabadà, que és tan eixerit i que té tant de cap. Passa, petita, cap aquí, cap aquí. Ei, la Blanqueta. El sentiu, pare? És en Lluquet, que treu les ovelles a pasturar. Ni se'n deuen recordar que avui és el dia. Ja ve, pare, ja ve. No sé pas què tenen avui aquestes ovelles. Ni a cops de roc volien escampar-se per la prada. Per mi, que el dimoni ronda per aquí. Lluquet, t'esperàvem amb ànsia. Això sí que fa de bon sentir, Zabaló. Avui és el terme i l'hora s'acosta. Que de pressa que corre el sol. Ja és el punt del migdia. Digue'm què cal fer. Vaja, Tzé, és molt senzill. Vinga aquesta gorra. I jo us dono la meva barretina. I ara jo us dono la meva samarra blanca i vos em doneu la vostra. Ai. Ja veureu que ens divertirem. I ara, aquesta llana que he arrencat de la Blanqueta, em faig una barba com la vostra. Ai. Es vol aguantar. Què? M'hi semblo? Ets un infant. Això ja m'ho direu abans d'una hora. Dins d'una hora la meva condemnació ja serà un fet. Això ja m'ho direu. Ara, Getzè, vos us poseu aquí. I que no s'us vegi la cara. Només el vestit. I feu com qui dorm. Tu, Isabeló, et poses aquí, al costat de la barraca. I quan vingui el dimoni a cercar l'ànima del teu pare, rep-lo amb tota cortesia,
com si no sabessis res. Jo estaré dins i em crides. Que de pressa que passa el dia. Ja queda poc. Ja veureu que ens divertirem. Ànim, Getzè! És la barraca, Getzè. Déu meu, ajudeu-nos! Per tot arreu has de trobar aquest noi. Toquet! Pel que dormis. Et demano que dormis ben fort i que res no et desperti fins que el migdia hagi passat. Hagi passat! Així, no hi ha perill de que visi l'àngel. Qui ets tu? Sóc la filla de Getzè. A ell busco. On és? És a dintre, que reposa. Vol que l'avisi? Sí, crida'l, que l'haig de veure. Qui li diré que el demana? Digues-li que sóc aquell amic seu, que va matar el llop ara fa un any. Vaig tot seguit. Tan tranquil, que ara dormia i em veniu a despertar. Suposo que em reconeixes, oi? No recordo. De cara més coneguda. Aquests ulls, el nas... Te'n vas en recordant? No encara. Ai, caram. Jo diria que us conec i tant mateix... Acabem ja, que a l'hora del terme s'avança i se'n podria escapar. El terme? Sí, home, el terme d'aquell deute d'ara fa un any. El deute? Doncs, noi, no recordo perquè jo pago el comptat. No eres pas tan romancer? El dia que et vaig portar la pell del llop que es menjava les ovelles del teu ramat. Ah! Ja recordo. Vull dir, vaig recordant. Doncs ara vinc. Ara deus venir a cobrar. Vinga a cercar la teva ànima, que ja tinc el foc esperant. És foc de carbó d'alzina, de coc o d'electricitat? És del que em dóna la gana. Estic estranyat la paciència que gasto. Jo ho deia, perquè a vegades un home pot tractar. Si gastes carbó d'alzina, jo en tinc un bosc tot ple que te'l puc donar barat. No vinc per comprar, sinó per arrastrar-te al foc eternal. A poc. A qui busques tu? Perquè el meu nom encara no és pronunciat. Ai, Guillet, et busco tu i prou pamplines. Falta el nom per acabar. En Getzè, o qui cerco. En Getzè? Doncs, noi, vas errat. Jo no sóc en Getzè, ni ho sóc, ni ho seré, ni ho he estat mai. És en va que t'escarrassis, perquè fa un any que et conec. I portes la mateixa samarra i la mateixa barba blanca. Què? Això? Això, rai. Veus? És de llana. M'entens? Closques de coco esclavades. És en Lloquet! Miserable! Oh, juro que aquesta me la pagaràs, però ara cal que cerqui el murri d'en Getzè. On és? On s'ha amagat? No cal que t'hi escarrassis, que ara res hi podràs, perquè
El terme, si no m'erro, ja ha passat. No hi fa res. Ell aquí es tenia que haver presentat. Si no s'ha presentat a lliurar-te l'ànima, ha estat perquè tu li has privat. Jo? Mentida! Quan has entrat, li has manat que dormigués profundament, profundament. I és clar, no ha pogut arribar a l'hora. Veig d'allò que els Nicolats eren sencer! Res, noi, ha estat una planxa que tothom pot passar. Que voleu prendre un tassó de tila? Veure'm, així burlat! Isabeló! Què ha passat? I el pare on és? El pare dorm com un infant. I el diable on està? El dimoni, no n'estava pas poc d'enfadat. Ha marxat traient ulls pels ulls i tot, foc pels ulls. Ben prou que ho he sentit. Ho has sentit? Com que m'he quedat escoltant darrere la porta, de tot me n'he assabentat. Tafanerota. No et sap pas greu, oi, que ho hagi sentit? El que m'hagués sapigut greu és que no m'haguessis escoltat, cullerada de rob. Ai, no sé per què em dius això. Anem a despertar el pare? Va, anem a despertar-lo. Xatzé! On sóc? Estic somiant? I què heu de somiar? Ja està tot arreglat, pare. Ho dieu de cert? No m'enganyeu? El que m'ha enganyat és el diable. No n'estava pas poc d'enfadat. Ha marxat amb la cua entre cames. Oh, Déu meu, gràcies a Déu. I el Lluquet, que no li dieu res? Mira els meus braços. Bon gran, Xatzé. Demana'm el que vulguis. El tros, el ramat, tot. La casa, que l'alegria que tinc al cor no és gens comparable amb tot el que tinc. Mireu, Xatzé, ni la vostra casa em cal, ni el vostre ramat em fa falta. Però el que sí que us demanaria és... Què? Un bocí. Què? Un bocí d'Isabeló. Vols que m'esbocini? Que em demanes la noia? Sí, sí. Ai, té raó que no està bé. Jo en tinc prou amb la mà, amb la condició que em doneu tot el que segueix. Això vol dir que vols ser el meu gendre? Jo el que vull ser és el marit de la Isabeló. Però això és el mateix que volgués el meu gendre. Ah, doncs així sí. Quina alegria em dones! Ah, reparteixen abraçades. Vejam si van tocar alguna mà, Isabeló! Mira, rovelló. Guaita, tinc el gust de presentar-te la meva promesa i el meu gendre. Ai, vull dir, el meu sogre. Em convidaràs al dinar de boda, no? Tot arribarà, tot arribarà. Saps que has fet molta feina en poc temps? I el que no saps, he enganyat el dimoni i ha marxat i no haguessis vist com n'estava d'enfadat. Bona, bona! Pastors, veniu, cuiteu! En Lluquet es casa! El dimoni serà amb la cua entre les cames! Veniu, cuiteu! Ja el sentiran, ja. Què passa? Tant que he cridat i encara no m'heu sentit? Amics meus, us haig de dir que el bon rabadà m'ha salvat. Veus, Sergei, com ja t'ho deia, que com en Lluquet no n'hi ha? I us haig de fer saber que m'ha demanat la mà de la Isabeló i jo l'he concedida de bon grat. L'enhorabona i que el teu parió sigui, Jo demano per ser el padrí i pago tot el gasto. Això va bé! Jo, pa. Aquest pagar el pa! Jo pagaria tot, però com que Japó ja ho paga, no pago res. Vaja, ja s'entén, molt parlar i ben barat. Doncs jo us convido tots ara mateix a coques i a un trago de mistela per a celebrar el fumetatge. Moltes gràcies. Vi. Ha dit mistela! Vi, els promesos. Visca! Moltes gràcies a tots, amics meus. Ai, no t'apartis. Com vols que m'aparti, si sembla que portis més que ensucrat? Lluquet, tot esperant em podíeu cantar una d'aquelles que en sabeu. Va, en cantaré una per la Isabeló. De noies fines i guapes, bé que n'hi ha en aquest món, però cap de tan graciosa com la meva Isabeló.
i em veu-la tan ensucrada i amb aquest parlar tan dolç que em ve el desig de ser mos que porta estar tanta dolçor. Ja podeu mirar-la i estarem d'acord que poques se'n troben com la Isabeló. Ja podeu mirar-la i estarem d'acord que poques se'n troben com la Isabeló. Artur Rovelló! Calla, me n'acabo d'empescar una. La dedico als promesos. Jo tinc tan gran alegria que ni us ho puc explicar en veure aquesta parella que tanta patxoca fa. El que heu de fer ben de pressa és casar-vos perquè jo pugui venir a la boda i atipar-me bé d'arròs. I això de casar-se està ben pensat perquè sempre acaba amb un bon dinar. I això de casar-se està ben pensat perquè sempre acaba amb un bon dinar. Potser aquí tindrem més bona fortuna. Per vos, espòs meu, ho voldria, perquè del vostre sofriment sofreix el meu cor i no del meu. La vostra fatiga mereix millor acolliment. Maria, provem ara aquestes últimes cases. Els hostals no ens volen. Els parents ens refusen. Quina angoixa veure-us així, exposada al mal parlar de la gent i a la fredor de la nit. Per què us afligiu així? Déu no ens deixarà, encara que posi a prova la nostra fortalesa. Ens podríeu donar acolliment per aquesta nit? Anem a buscar! Ja hi hem anat i no ens poden rebre. Doncs aquí encara menys. Atureu-vos quan pugueu. Escolteu, un mot encara. Si almenys poguéssiu acollir la meva esposa. La fatiga la rendeix, en té tant de menester en son estat. Aneu, aneu, per nom de Déu. Tampoc. Per l'amor de Déu, ens podríeu donar acolliment. Vaja, fora, fora d'aquí, pidlaires! Oh, Déu meu, el cor se'm trenca. Maria, esposa meva, tampoc aquí. No us afligiu, espòs meu. Nostre pare no ens abandonarà. Ell que té cura dels ocells. No s'oblidarà pas de nosaltres. Oh, Maria, el meu cor defalleix veient que no puc procurar-vos ni albert ni repòs. Que ni el més pobre del món no es nega. No goso dir-vos, esposa meva. Sols ens queda un recurs. En venint, he vist fora muralla una cova que serveix als pastors per guardar els ramats. Si almenys no hi hagués ningú, allí Déu ens donaria l'abric que l'home no ens vol donar. Anem, mon espòs. Per tot estarem bé, amb la bona companyia del Senyor. Vols la meva samarra, Isabeló? Per què, Lluquet? Perquè estàs tan enfredolida que sembles un mixonet glaçat. No, que et refredaries tu. Que triguen està les sopes a punt! Ara comencen a bullir. Llàstima que ens les haurem de menjar sense sal, perquè me l'he descuidat de casa. Ca vol dir gos! N'hi ha de neu. Si això dura, el bestiar no podrà sortir molts dies.
Allí no en tindrem tant de fred, oi, Lluquet? Allí no en tindrem, Isabeló. Tu seràs la meva reina i jo seré el teu patge. I quan el fred piqui fort a fora, ens quedarem dins de casa a la vora del foc i que nevi tant com vulgui fora. Escolta, Lluquet, que em voldrà jugar per rabadar? No, tens massa gana, portaries massa gasto. Et prometo no tenir-ne si em vols. Bé, així d'acord, però no val arrondinar, eh? No tinguis por, faré bondat. Pastorets, bons germanets, em voldríeu favorir amb un plat de sopes que fa 2 dies que no hi tastat res de calent? Seieu aquí i espereu a que bullin. D'on sou? Soc de molt enllà, de darrere d'aquelles muntanyes. I on aneu? Vaig a Belém a empadronar-me, però com sóc tan pobre, no he pogut emportar-me ni un bocí de pa pel camí. Tan sols porto un paquet de sal. Sal! Si ho voleu, podeu tirar la sopa. Ben bé que vindrà, perquè no en tenia ni una engruna. Noi, que pica això? És que és sal de molt bona mena. Ai, mare, quina sal més menuda. Però si sembla pols. És que és de classe fina. Ai, quina son que em ve. Tanta gana que tenia. I ara? I ara? I més sóc que res. Au, va, nois, pareu els plats. Son! Bona sopa. Vos la trobeu bona? Doncs jo diria que té un gust tot estrany. No faig a valor que té un gust estrany aquesta sopa? Jo no vull pas menjar més. Calla, que la Marta s'enfadarà. I que té mal gust, sí? Quin mal gust que té. De què deu venir això? Jo no en vull més. Jo tampoc. Qui fa que t'adorms, noia? I això que no s'ha llevat de molt matí? Ai, no sé, tinc una son. Ja comença a fer l'efecte. Vaja, ja em cridareu, Perquè a mi em venen ganes de fer petar una becaina. Jo també em sento tot adormiscat. I si fos la sal que ens ha portat aquest pidolaire? D'on l'heu tret, aquesta sal? És de collita pròpia, és molt bona. Sí, però de tan bona no he pogut menjar ni una cullerada de sopa. Tot mal fet. Al cap d'unes quantes cullerades ja l'hauries trobat de bona. Que jo també tinc ganes de dormir. Jo no m'adormo pas, i això deu ser perquè no he menjat sopa. Per mi, que aquí hi ha l'art del dimoni. Tampoc. Has vist com la escopida? Amb aquests dos m'han fallat. Guaita, Jeremies, o jo somio o diria que ve l'albada. Això sí que és cosa estranya. Tot just comença la nit i sembla que vulgui trencar el dia. Sí, que és cosa rara. Oh, i aquesta encara és més bona. Se senten els ocells. Sí, que els sento. I no fa gens de fred, però si sembla una nit de primavera. Quin vent està. Que durar cor. La veritat que és una cosa ben estranya. Sí, que és estrany. Cridem els companys, que vegin aquesta meravella. Els companys els deixeu estar, que no crec que es desperti ningú fins demà. Isabeló, Rovelló, desperteu. Uiteu quina meravella.
Companys! Música! Es desperten com si els polvos de molt dormir no fessin res. Quin benestar! Lluquet, què és això? Això és un miracle. Música! Si no fuig un, tocarà el rebre. La vella nit! Damnació! Tot el meu treball per terra. Se senten els ocells! Jo ja em penso que és demà al matí. Això és un miracle. Potser sí que és un avís del cel. Confusió! Que se m'engoleixi la terra! Glòria a Déu a les altures, bons pastorets, escolteu, i d'alegria enjoieu les vostres ànimes pures, que neixen immemorable ha nascut l'infant diví, i és en ell el rei més gran, son bressol és un estable. La naixença celebrem del Jesuset benvingut, i amb nostre cor commogut l'adorarem a Betlem. Per la nostra redempció ha nascut a l'establia. Glòria a l'infant de Maria que ens porta la salvació.